aconseguir un turisme més sostenible és una obligació que ens afecta a tots. Per suposat que l'Ajuntament ha de crear les condicions i el marc normatiu que ho faci possible. Però això seria absurd si els agents del sector, especialment els del món de l'habitatge, no fessin també un esforç en aquesta direcció. Avui, justament, el que fem és recordar que les habitacions, en aquest cas serien els pisos turístics, estan fent un esforç molt important, no només des del punt de vista dels seus propietaris o de les propostes que fan en termes dels propis pisos, sinó, a més, de caràcter corporatiu, per tindre dispositius de control, dispositius ètics, dispositius de compromís de cada un d'ells, per tal de ser més sostenibles en termes de la pròpia habitatge, amb sonoritat, amb relacions veïnals, també un marc normatiu que permet sancions o que permet d'alguna forma que aquell que no compleixi aquests criteris quedi exclòs d'aquest fet corporatiu que és les associacions. Jo crec que és molt important que ho fem, que ho reconeixem, i tinc la impressió que tant els hotels com els albergs, com en aquest cas els Huts, estan fent un esforç que jo crec que hem d'agrair i que evidentment ens porta a ser una de les ciutats del món. I això és molt important dir-ho, en què tenim millor controlat l'habitatge turístic. Recordo que a aquesta ciutat tenim un marc de compromisos i convenis amb plataformes, amb Airbnb, en tothom, que respecta d'una manera, jo diria que especialment notable, l'allotjament legal i especialment també l'allotjament que és responsable amb el terreny de l'acomodació de visitants. Bueno, els premis són una manera de reconèixer l'esforç que fa la gent. Per tant, nosaltres som molt partidaris de que les comunitats, en aquest cas de propietaris, es reconeixen a si mateixes amb el compliment d'uns deures i uns compromisos. Els premis el que fan és recordar-ho i, per tant, crear una frontera entre aquell que ha rebut una distinció perquè ho fa correctament i aquell que encara no l'ha rebut. Per aquell que no l'ha rebut és un objectiu i un estímul arribar-la a rebre i, per tant, jo crec que això té un element que és pedagògic, un element que és diguem, d'afirmació del propi compromís. Crec que és molt important. Gràcies a tots, gràcies a todos. Bueno, estic molt content que no només estigueu la gent d'aquí, sinó que hagi vingut gent de fora també, perquè crec sincerament que Barcelona és un molt bon exemple d'una ciutat que ha sapigut treballar l'allotjament turístic d'una manera responsable. Abans feia un xiste, sé que som i sou vosaltres una part, una punta de llança, que esteu en un debat constant sobre el turisme, sobre les percepcions que avui en dia genera el turisme, de relació amb l'habitatge, diguem, residencial. Sé que és un sector mirat en lupa i, per tant, dir que crec que el sector Barcelona és un exemple de la millor manera de treballar a tot el món, crec que és de justícia dir-ho per la part que us toca i per el treball que esteu fent vosaltres. Deixeu-me llançar també una llança a favor d'Airbnb. Airbnb és una empresa que està subjecta també a una mirada molt crítica. Ha aconseguit alguna cosa extraordinàriament complexa, que és que quasi s'ha convertit en un genèric, ha hecho un Airbnb, la qual cosa és absurda, no deixa de ser una plataforma d'intermediació, no una altra cosa. Però en qualsevol cas, és cert que a Barcelona tenim uns acords i uns convenis amb Airbnb que són l'enveja de tot el món. Crec que tenim un acord amb ells que és d'un altíssim nivell de responsabilitat. Òbviament hi ha punts de discussió, com sempre, però crec que també cal reconèixer-ho i és important que ho faci jo en nom de l'Ajuntament. Per tant, volia dir-ho específicament. Sobre el Partur no puc dir altra cosa que una associació que fa un treball magnífic de mediació i de treball per millorar la qualitat de l'allotjament turístic. Avui donem uns premis que es diuen We Respect. Bé, la importància dels premis és que marquen una frontera claríssima entre aquell que està dins d'un entorn d'autoresponsabilitat, de compromís amb un seguit d'elements, i aquell que no ho està, o aquell que li expliquem que tindre l'any que ve vol dir que ja ho està. Crec que això és molt important. I que sigui, a més, un tipus de premis, un element que fa la pròpia associació, que per tant pertany a l'autoresponsabilitat, a l'autoconvenciment de que cal fer les coses d'una determinada manera, crec que és digne de dir, digne d'agrair i que és molt important que ho recordem. Per tant, no tinc altra cosa que, primer, dir que estic feliç d'estar aquí, m'encanta estar en llocs que expliciten el compromís d'un sector amb elements que són en aquests moments imprescindibles i em consta, sé que Apertura està en aquesta direcció, per tant, felicitats en primer lloc per estar tirant aquesta feina. Deixeu que digui, en darrera instància, un element que em sembla també que és molt important.
En els propers anys tindrem una variació enorme, una modificació, una transformació en el sector turístic. És indiscutible que el que està passant en aquests moments, la Covid, ens obligarà a reflexionar sobre com hem de fer, com hem de tractar els elements que tenen a veure amb el món turístic. Un món que sovint parlem com si fos un gran sector. En realitat, deixeu que ho digui d'una forma, diguem, d'estricta anàlisi econòmic, l'únic sector turístic és el sector de l'allotjament. La resta són sectors transversals, que és el que anomenaríem la conta circular del turisme, que és molt important. La restauració, el comerç, 50.000 altres elements, la cultura fins i tot. És a dir, elements que es relacionen al turisme de manera molt important, a vegades en percentatges elevadíssims, però en qualsevol cas no estan pensats estrictament pel turista. En canvi, l'allotjament sí que ho està. Per tant, tinc la impressió que el sector de l'allotjament turístic haurà de reflexionar, haurà de pensar, haurem de fer-ho tots plegats, en com entén i com es transforma i com treballa amb tot el que significa els efectes de la Covid i també els efectes col·laterals d'una presa de consciència molt més elevada sobre la sostenibilitat, el medi ambient, elements ecològics, la transició ecològica, etc. I tinc la impressió que el que esteu fent vosaltres és avançar-vos en aquest debat i, per tant, esteu fent una feina que serà imprescindible els propers anys. Crec que l'esteu començant a fer, l'esteu fent des de fa anys d'una manera molt responsable i, per tant, això l'únic que ha de fer és posar-nos amb la satisfacció, fer-nos pensar que estem justament en el camí adequat. Per tant, felicitats de nou, seguiu amb aquesta línia, el recolzament nostre el teniu tot i torno a recordar d'una manera claríssima que m'encanta que estigui el B&B aquí treballant un projecte que sé que obrireu ara de nou per millorar el que esteu fent, la qual cosa crec que és extraordinària perquè suma a totes les parts implicades en aquest esforç de transformació i de millora que té que tindre el món de l'allotjament turístic. Gràcies.